Doncs estem patint, tot i que les pluges dels darrers dies estem patint una sequera que ja s'acumula des de fa 2 anys. Si recordeu, el gener del 2020 vam tenir l'episodi del Glòria, que a nivell de recursos hídrics i a nivell dels cabals als rius va ser positiu, i fins a l'any 2021-2022 encara teníem aquestes conseqüències del Glòria, però ja des de fa 2 anys acumulem una sequera persistent. I això fa la conseqüència més directa és que hi hagi una reducció en els cabals dels rius. Si no plou, també tenim una sequera no només a nivell de rius, sinó també a nivell de boscos, i això també té una altra sèrie de conseqüències. Però a nivell de rius veiem que aquests cabals disminueixen. Ens trobem en rius mediterranis, per tant aquí el nostre factor limitant és el factor de dilució, és a dir, si tenim menys aigua, tenim menys capacitat per diluir allò que retornem als rius, que és aigua provinent de les depuradores. Per tant, els nutrients estan més concentrats i la qualitat de l'aigua es veu reduïda. Per tant, això, de retruc, afecta a diferents comunitats biològiques, com puguin ser els macroinvertebrats o els peixos. Per tant, les conseqüències d'aquesta sequera l'estem veient sobretot en les comunitats de peixos autòctons, de macroinvertebrats, i després té altres conseqüències més enllà, però sobretot estem veient això. Peixos de mides més petites, és a dir, no acaben d'arribar a les talles màximes, i tenim cada vegada més espècies invasores, més espècies exòtiques, i això també és un problema per als ecosistemes fluvials. Per exemple, podem trobar que la tordera no és gaire abundant, però al besòs tenim la carpa, i aquí tenim el Fuxinus, un tipus de peix que és al·lòcton i que competeix amb d'altres espècies i per tant té conseqüències negatives a les poblacions de peixos. Més enllà dels peixos, una altra espècie invasora que coneixem segurament és el cranc de riu, el cranc roig, el cranc americà, que va desplaçar les poblacions de cranc autòcton i a més va portar una sèrie de malalties víriques, bacterianes, etc., que estan afectant els amfibis. A nivell de cabal de rius, estem passant de rius amb cabals continus a rius amb cabals temporals. I aquesta temporalitat, és a dir, el riu s'asseca cada vegada més aviat i tenim sequeres més llargues. A la Tordera ho veiem molt, de vegades l'aqüífer, si baixa molt, aquest riu s'asseca. Malgrat les pluges que per sort hem tingut aquestes 2-3 últimes setmanes, no podem dir que haguem acabat aquest període de sequera. De fet, aquestes pluges han sigut molt positives per retornar el cabal als rius, per recuperar també la humitat als boscos, que això era essencial sobretot de cara als incendis que puguin haver-hi aquest estiu. Però no podem dir que hagi solucionat el problema de la sequera. És a dir, la sequera és un procés que ve de fa aproximadament 2 anys i per solucionar-la no n'hi ha prou amb un episodi concret de pluja, sinó que aquest s'ha d'anar repetint i ha de ser constant al llarg del temps. Podem dir que hem salvat aquesta excepcionalitat de la qual veníem per 1 o 2 mesos, però hem de tenir en compte que de cara al juliol i de cara a l'agost segurament tornarem a estar en una situació crítica.